deixar-lo inhàbil. S'extreu el fil, no sé si ho he dit, però amb un capoll hi ha entre 800 i 1.200 metres de filament, vol dir que Déu-n'hi-do. I llavors el procés de filar és a base d'agafar un bon grapat de capolls i anar-los demanant. Això ara evidentment es fa mecànicament, i us he volgut posar aquestes imatges més així manuals perquè més. I aquí deixaríem, després, si voleu, insistiríem més en el que tingueu dubtes o preguntes, prefereixo que fas com el molt de rotllo. Quines altres matèries podem contemplar? Els pèls i llavors les fibres vegetals provinents de la tija de la planta. Els pèls, tenim l'alpaca, tenim la cabra de Caixmir, tenim la vicunya, el camell de Duvegepes, hi hauria també el conill d'Angora, etc. Poliamides, polièsters, poliolefines, que són els polipropilens més coneguts, i els acríliques. Per minerals he posat només aquests dos exemples, fibra de vidre i amiant, que també es poden considerar fibres tèxtils. El raió és la fibra que es va descobrir o van promoure a finals del segle XIX, el Ró de Chardonnay, l'exposició del 1889 a París, ho va presentar com a la gran troballa. Aquí després hi ha tot de mostres. Això és el raió, és una fibra brillant amb una suavitat important i que bàsicament es fa servir per forreria, per fer forros. Aquesta fibra s'obté de la cel·lulosa, macerant-la i fent una pasta que se'n diu viscosa. Llavors això s'extrusiona amb una mena de dutxa. Imagineu-vos el cap, l'escarxofa d'una dutxa, que li injectéssim aquesta massa viscosa a pressió, els filaments que surtin amb un bany aquós alcalí, doncs es solidifiquen aquests filaments, s'estiren i es poden embolicar amb un rodet, amb una devanadora o allò així. Del niló n'hi ha variants que tenen altres noms, aramides, que diuen, potser algú us soni, el Kevlar. El Kevlar és una poliamida modificada que de molta resistència, sobretot al tall. Tant és així que se'n fan guants a la gent que treballa amb escorxadors i amb coses que ha de fer manipulació de ganivets. Amb això es forma aquest alèster, els químics podrien explicar com es fa, i crea un polímer que permet estirar-se, perquè té la situació de la cadena de carbonis que li orienta aquesta facilitat de filar-se, diguem-ho així, i també es produeix de la mateixa manera que la poliamida, és a dir, amb una massa que és la mare, diguem-ho així, s'injecta amb un extrusionador, els filaments de diferent gruix surten i per aire es solidifiquen i això s'enrotlla amb un rodet, després ho tornarem a escalfar, ho tornarem a estirar, etc. Intentaré anar una mica de pressa que després puguem parlar i debatre que us acudeixi. Partint de la matèria, aquí n'hi ha en brut, us he portat un tros de llana rentada, un xai o una ovella. Això el que hem de fer per fer-ne fil bàsicament és pentinar-ho, cardar-ho, netejar-ho, estirar-ho, paral·lelitzar les fibres, posar-les al màxim de paral·leles, i com les tindrem paral·leles i tinguem una mida que ja ens està bé, doncs torçar-les i fer el fil. Fil molt barroer, però
Això seria l'operació de filar. Aquí hi ha una filosa ja una mica mecànica, però tot i així la matèria li has d'anar donant a bona. Aquestes no, aquesta ja és una contínua de filar moderna que després de passar per tota una sèrie de passos el material doncs ja té aquesta consistència i això en la màquina de filar pròpiament s'acaba d'estirar per obtenir el gruix necessari i es torça i això és continu. El teixit, com el fem? El fem amb un teler, aquest és el més esquemàtic que he trobat perquè així s'entén una mica més bé, que consta d'uns fils que n'hi diem d'ordit, que són longitudinals, poden ser verticals, poden ser plans, i uns altres sèrie de fils que el que fan és anar entrelligant en sentit perpendicular en els d'ordit, que n'hi diem trama. Com a teixits bàsics, per tenir una idea de les construccions, n'he posat aquests tres, que és el tafetà, la plana, la sarja i el setí. Això, bé, és la manera en què s'entrecreuen els fils d'ordit amb els fils de la trama. No té cap secret, aquest és un i un, un i un i un i un. Aquí ja veiem que evoluciona la trama que n'agafa dos, deixa dos, n'agafa dos, deixa dos, etc. I aquell ho fa d'una manera més irregular. Això, si algú vol saber de quin teixit porta la camisa, és un cot de fils, el poseu aquí, mireu i veureu la construcció. Hi ha ordit i trama, per entendre's, no hi ha dues sèries, un de vertical i un de transversal, sinó que són fils que d'una manera de fent bucles es van entrelligant construint aquesta estructura de malla, de tal manera que una de les passades fa aquesta evolució i la següent s'entrelliga amb la de dalt i arriba a fer la construcció del teixit. També tenim una altra variant, al punt, que són els teixits que se'n diuen d'ordit, perquè no hi ha una malla que es construeixi a base del fil que travessa i que la van agafar les agulles, sinó que entren tota una sèrie de fils, tots paral·lels, en allà on hi ha les agulles. Aquestes agulles evolucionen cap a la dreta o cap a l'esquerra i van fent els cruzats de tal manera que es construeix el teixit. I per acabar us poso un exemple d'un teixit fet amb ràxil de doble cara, que és la gespa artificial que tenim al camp de futbol. Es fa un basament amb malles, un altre basament superior, i llavors hi ha una sèrie de fils, que en aquest cas són filaments de polipropilè, que va del de dalt al de baix i del de baix al de dalt, amunt i avall. Després es talla pel mig i tenim les dues cares del teixit aquest. Això també es fa servir molt. Aquí després, si us passeu les cartolines aquestes, hi ha una mostra de teixits fets amb aquesta construcció, que és el tapissat. Tapissat doncs, de teler, en aquest cas no és fet en punt, sinó que és amb teler d'ordit i trama, i que hi ha una sèrie de fils que van d'una capa de sobre a una capa de sota i fa el vellut. Però, escolta'm, però es parteix com d'una plantilla, no? Com per fer el dibuix? Sí. Això sí, no? O sigui, la manera de construir el teixit, o sigui, aquí teniu l'exemple del teixit que vam poder construir, però en aquests requadres que hi ha, que no l'hem fet, però en aquests requadres que hi ha a sota, en realitat no és un teixit, això és una quadrícula. I la quadrícula aquesta és una mica el dibuix que dius tu, que li vols fer tu. Que marca
els quadrets que t'interessa que el fil passi per sobre i els que t'interessa que el fil passi per sota. Això es pot predeterminar, no? Sí, es predetermina. Sí. Els no teixits, que són també superfícies fetes amb fibra tèxtil, i que són molt utilitzades ara per moltes, sense anar més lluny, els pagesos hi tapen els enciams quan fan una gelada o quan els tudons els deixen que no treu la d'olla. I això no és res més que una superfície feta a base de fibra premsada, de vegades també a més punxonada, és a dir, a part de premsar-ho, passa per unes màquines que el que fan és entrar-hi unes agulles que el que fan és que les fibres quedin embaranyades en uns punts determinats i així la napa aquesta és consistent. Llavors això serveix per posar en llocs que s'hi hagi de fer una obra, per temes de tocadors, perquè hi hagi no impermeabilització, sinó permeabilització de llats i aquí s'acaba la història.